que els joves britànics comencin i acabin bé el seu viatge a les illes. Aquest és l'objectiu de la campanya que el cònsol britànic ha presentat avui a la Conselleria de Turisme. La llançaran en les pròximes setmanes a través de Facebook i Instagram i va dirigida al públic d'entre 17 i 25 anys. Com pueden y cómo tienen que comportarse cuando estás disfrutando sus vacaciones, ¿no? Este es un grupo muy pequeño, sí, hay un porcentaje donde hay problemas, pero estamos trabajando coro a coro. Això en requereix d'una aposta clara de totes les administracions, sigui la Conselleria de Turisme, sigui el govern espanyol a través de les forces de seguretat de l'Estat, sigui des dels ajuntaments en les seves ordenances. L'any passat el Ministeri d'Exteriors Britànic i l'Ambassador ja feren una campanya similar contra el turisme incívic i arribaren a 750.000 joves, una xifra que enguany esperen millorar. Avui, precisament, Tour Espanya també ha iniciat una campanya per internet amb l'objectiu de promocionar l'oferta turística d'Espanya entre els britànics i s'avancen així al Brexit, una situació amb la qual el cònsol es mostra optimista. Yo estoy seguro que no hay un riesgo para el turismo británico al resultado del Brexit, ¿no? Las previsiones son fuertes. Preveuen que la temporada s'allargarà i esperen que la despesa dels turistes britànics a les illes es mantingui a l'alça.